Ferrer. Assegurances Catalana Occident. Esprint Idiomes. I Àrea Cons us ofereixen el programa especial de la Marxa Infantil de Regularitat. Un any més, el Parc Ramon Barnils acull la marxa infantil de la regularitat que enguany participaran uns 2.000 infants per la limitació del Parc de Collserola. Un recorregut que serà de 10,5 quilòmetres per l'espai d'aquí de Sant Cugat i sobretot per la Serra de Collserola. Bye.
havíem quedat a quarts de quatre a la plaça Felip Neri, on els carrers hi aboquen l'encanteri. Segur de la font, sota l'ombra dels arbres, ja m'esperaves amb un vestit de flors. Que avui, pels carrers de Barcelona, Urbano, he vist maldestres traficants, Eliseo, Urbano, estàs no feu molt del dia. No correu. Preparing for the
Més
que tot l'or. Tant més que mai fer-me gran. Més que poder saber qui seré d'aquí uns anys. Més que no saber ni amb per què cor estimar. Tu ja m'ho has ensenyat. Més que poder passar. Més que poder saber el que hi ha més enllà. El que no m'hi pot agir. El que passi demà si et tinc bé. Digue'm els vostres noms. Martín Ares Company, Jana Miralles, Andrea Fernández. I avui esteu a la marxa infantil. Per què heu vingut a la marxa infantil? Pues perquè ens agrada caminar i perquè ens volem també ens agrada fer exercici. A més, imagino que sabeu les normes de la marxa. No es pot córrer. No es pot córrer. I aneu totes amb les motxilles molt preparades. Què porteu per esmorzar? Què porteu les motxilles? Un entrepà, aigua i una barreta energètica. A més, vosaltres sou un grup de tres. Com us porteu entre vosaltres? Bé. Sí? A més, anem a la mateixa classe, així que... Sí. I guanyareu o no guanyareu? L'important és participar. Sí. Participar? Sí. Doncs, noies, moltíssima sort. Gràcies. Gràcies. No tinguis por. Hola. Desitjar-me no és dolent. Hola. No cal que diguis... Digue'm els vostres noms. Jo em dic Santi. Jan. I quants anys teniu i de quin col·legi veniu? Tenim 7 i jo vinc del Puresa de Maria. I del Puresa de Maria jo també. I aneu junts a classe? Sí. I per què heu decidit fer junts la marxa infantil? Som amics. Perquè som molt amics. I avui, per què esteu fent la marxa? Perquè ens agrada fer la marxa. Sí? És el primer any? No, per mi no, per ell sí. I què? Com ho portes? De moment t'agrada? Sí. I sabeu que la marxa no es pot córrer, això ho sabeu o no? Li has dit, has explicat? Sí. I què s'ha de fer la marxa? Com s'ha de fer? Hem d'anar caminant i hem d'anar tot el rato al mateix pas. Sí? Doncs no, doncs us esperem veure a l'arribada, sí? Sí. Adéu. Els vostres noms? Alba, Anna, Irene, Ona. I totes sou del mateix col·legi, d'on veniu? Del Puresa de Maria. Del Puresa, sí, no? Sí, del Puresa de Maria. Llavors sabeu per què esteu fent avui la marxa infantil? Perquè a mi m'agrada la naturalesa. I perquè m'agrada la naturalesa. Perquè fem exercici. Ja, a mi també. A mi perquè és una forma de fer exercici divertida, en veritat, d'estar d'educació física fent classe. Escolteu, és el primer any que participeu? No. I el meu no. El meu no, el d'ell és el primer. Jo sí, és el primer. I què li has dit? Quines recomanacions li has donat? Que no es pot córrer i... Hola, bon dia. I que anem tranquils. Sí? Sí. I de moment com ho porteu? Teniu ganes ja de parar a esmorzar o aneu bé? Sí. Aneu bé. Aneu bé? Bé, però... Sí, però estem cansats. Teniu gana, no? Sí. Estem cansats. Doncs no, vinga. Doncs us deixem anar perquè arribeu ja en el punt d'esmorzar. Vale.
I abans d'anar a esmorzar tenim aquí que estan controlant, no?, que tots els nens vagin cap al lloc d'esmorzar. Si es perden malament. Llavors em comentaves, és l'edició número 59 de la marxa infantil. Tu vas ser un dels que va començar aquesta marxa, no? Vam tenir la idea de que vam acabar el servei militar i tot plegat, vam tenir la idea de fer aquesta marxa. I el meu company Jordi Roc i jo la vam fer, la vam començar, però clar, necessitàvem algú que ens ajudés. Vam començar amb 30 parelles, l'any 1959. El 58 la volíem fer, però passa que aquella dents de la dictadura no ens la vam deixar fer. Sí, de 30 parelles a unes 1.100 parelles. Déu-n'hi-do com canvia la cosa, eh? Molt bé, molt bé. Jo estic molt content perquè, la veritat, vull dir, he vist cada any això, és que m'emociona, saps? M'emociona. I estàs aquí indicant a tots els infants cap on han d'anar. Què et pregunten els infants? Els infants em pregunten que un m'ha estalonat, l'altre me fa córrer massa, l'altre l'aigua que me l'ha bocat allà a l'alt. Bueno, em diuen infinitat de coses, però bueno, a mi m'agrada molt això, eh? I estan cansats o no? No, gens. No. Nosaltres sí que estem cansats, però ells, en un moment, estan l'aigua una altra vegada. No I ara ve la pregunta que tots ens estem fent. Corren o no corren aquest any? Com els veus? Bueno, bé, jo, corren, però bueno, no, jo crec que està bé. I el que, jo també voldria agrair també al parc de Collserola, sí. Perquè els coneixem molt, nosaltres, el que hem fet a la marxa infantil, que és una cosa molt històrica i que poden córrer 2.000 persones, 2.000 nens, vaja. Això ja els agraeixo molt, perquè jo patia molt pel que podia passar, que no se n'anés avall la marxa, i no, resulta que no. Perquè recordem als nostres espectadors que des de l'1 de gener d'aquest 2017 el parc de Collserola va limita les persones que poden accedir al parc, unes 500, però la marxa infantil, per ser històrica, va dir que no, que podien venir 2.000 infants, per ser històrica també pels seus valors. Jo els agraeixo molt, de veritat. Doncs moltíssimes gràcies, ens veiem l'any que ve. L'any que ve amb els 60 anys. 60 anys, sí? M'agradaria molt. De veritat. Perfecte. Que sí, eh? Vinga, moltes gràcies. Vinga, continuem. Ferrer. Assegurances Catalana Occident. Esprim Idiomes. I Àrea Cons us estan oferint el programa especial de la marxa infantil de regularitat.